L'últim cop que et vaig veure fotia no sé quants dies que no sorties i ara resulta que des de llavors que no t'has mogut d'aquí. Diuen que no surts de casa ni per anar a comprar. Sóc una pija de merda més. Si Pere és el meu fill, jo soc així, de veritat, jo s'ho valoro a pinyon. Clar, tampoc sento jo ara com si tingués una nòvia, saps? És sexy. Parla lo just, però la clava molt més del que sembla a primera vista. Son allá, ¿no? Son clavagueras emocionals. Bueno. Es su cumpleaños, d'acord? Jo només us estic parlant de ser-ne conscient. Sempre dic el mateix. Bueno. Si me lo dice entonces, ¿sabes? Si me lo dice, joder. Sí, cabrón, Miguel. Un tronista, què és un tronista? La veritat és que m'ha semblat un text molt intel·ligent, que m'ha atrapat pràcticament des del començament de l'obra. A més hi ha tota aquesta història formal d'integrar el públic entre els espectadors i entre l'obra, que quan sempre resulta una mica violent, però jo crec que fa que entres molt més dins l'obra. A vegades potser hi ha un punt excessiu de molta profunditat, com d'aquesta foscor i aquesta menjar-se l'olla que té el personatge, bueno, tots dos personatges, arriba un moment que potser hi ha també l'accés a l'obra. Estan superbé, aconseguir interaccionar amb gent, l'espai escènic és fantàstic, però això s'ha de fer en cine, perquè és d'aquelles coses que passen, que ens recorda una mica el que passava en segons quines sales de Buenos Aires, on hi ha aquesta proximitat amb el públic realment maca. Una barreja impossible entre Apex Twin i la casa Correctes. En absolut. És tecno. És un bon retrat de certes relacions entre parelles, de societat així com més urbana, té sentit de l'humor. Donde broten las flores.